La xarxa social Twenty ha instal·lat una seu permanent a Barcelona que donarà feina a una vintena d'enginyers informàtics. La companyia vol obrir-se als mercats internacionals des del territori català, però també busca tenir més presència entre els joves de Catalunya que demostren ser més partidaris d'altres xarxes socials. A Espanya, 8 de cada 10 usuaris utilitzen la xarxa social Twenty, una plataforma propietat de Telefònica. L'estadística, però, s'inverteix radicalment a Catalunya. Facebook, la gran empresa nord-americana, controla el 75% de la presència catalana a les xarxes. A Twenty, Catalunya se'l resisteix, tot i que va ser la primera xarxa social que es va traduir al català. Jo vaig fer el primer dia i ja vaig borrar. Ja, jo també. No sabia com anar. Jo no conec cap persona que tingui només Twenty i no tingui Facebook. Clar, és que és això. Llavors dius, perquè ja tinc el... Només tenir-ne... Si has de mantenir el Facebook i el Twenty, que és gairebé el mateix, que penges les fotos a les dues bandes? Si tenim tots els nostres amics al Facebook, doncs no ens connectarem al Twenty, no? No hi ha ningú. Nosaltres anem on estan tots els nostres amics. Twenty vol trencar aquesta dinàmica i ha obert la plataforma a d'altres països perquè s'hi puguin enviar invitacions personals als amics estrangers. A diferència de Facebook, la plataforma espanyola és molt més rigorosa amb la privacitat. Només s'hi pot accedir per invitació i els seus continguts no són indexats pels buscadors. Nosotros creemos que hay un nicho, que hay capacidad de conseguir trasladar al usuario información relevante de verdad y Facebook pues está atacando esa experiencia social con otras aproximaciones, ¿no? Y esa diferencia pues creemos que hay sitio para más jugadores. No va a ser el entorno del Internet social, que es sin duda el futuro, un mercado de un único jugador. Des d'aquesta nova oficina a Barcelona, Twenty renova codi i aplicacions 2 cops per setmana. L'estratègia d'ampliació de la companyia inclou fitxar una vintena més d'enginyers per exportar la plataforma al món.